Buenas, estic tot sol. M'han deixat tot sol. Tota la habitació... Què és este xivarri? Ei, tranquil·les! Mare meua, no es pot estar tot sol ni un rato, Qui? Aquí... Hola. Ok, tanco. Tanquem. És que ens ha agradat... El Carlos no està sol. Perdoneu. Evidentemente. Però dormirà... Ya le gustaría, ya. Dormirà en un llit. Ya le gustaría Dormiré en un llit estar solo. enorme esta vegada, Per esta parts, que es vegada. queda sense bateria. Els cartellets del nostre hotel de Boston diu Love me, then leave me alone, please. És perquè no facis l'habitació. Però ens ha agradat la manera de dir-ho. És graciós, és original. És Mira. diferent. Estem a Boston. Estem a Boston ja? Boston. És l'última Mira, us parada. ensenyem primer de tot aquí, tenim el rebost. Veus? Aquí estan les olivetes, els berberechos... No. És l'armari, els encanta ficar quartines a més de És la mateixa portes. distribució que l'habitació de Nova York i... Bueno, Washington teníem un armari normal, no? No recordo ja. Sí, era la porta Sí, corredera. era una porta Era porta corredera, corredera, sí. Bueno, doncs estem a Boston. Ara aquí, mirem el que hi ha. Ens ha semblat una ciutat més petita, més bonica. Bueno, no més bonica, més petita, no? Bueno, Més però baixa. a simple vista, encara no l'hem I investigat. té un barri xinès. Guai, el barri Sí. xinès, Chinatown. Hem vingut amb el bus Amb millor. el megabús. Hem sortit puntuals i hem arribat bé, bé. Tot molt millor. L'estació a peu Mira, i mira. no fa calor. No, No, mireu, mireu. jo he arribat sense jaqueta gelat de fred. Congelats a l'autobús. Què? Mireu la làmpara que mona que és. És que com que està encesa no es veu bé. No, però és molt espectacular. Espera. És com en diamantets. Ah, així, molt quin bé. efecte, veus? Bueno, quines lluminàries. Anem Vale, al vinga, bar. anem al bany. Mireu el bar. Perquè s'enrotlla tant que no passem ni de la porta, Que tonto. En Mireu, sèrio. el bany té mirall. M'ho explica la vida. Tiqui. Ah, sí? Ah, No hi he no l'havies vist. fixat, A veure, això. entrem dins. Corre, Que no sé passa, que acabem passa, els tres, passa. perquè és No, no, petitet. Que sí, que acabem els tres, home. Sí, vinga, va. Que sí, Mireu, que aquí sí, està que la els tres. banyera. Hi ha el secador i els productes ens han semblat molt monos, no? Aquí està el Perquè ho hem vàter. vist com tot molt estilós. Enfoca aquí, rei. Gràcies, carinyo. Ja està. Ai, Sortim. Li dic això només en els Què vídeos, passa, després Rachito? el maltracto. no sabeu les nits que m'han donat a Nova York, Les nits que m'han donat a Nova York. Bueno, i ara tenim els dos llitets. He sobreviscut. Els dos ditets, igual És tamany. veritat que són una miqueta més petits, però Que se jodan. el Carlos ha dormit en un plegatí una miqueta infumable a les nits de Nova York i deixarem que dormi a l'estora. I jo dormiré superampli esta vegada. Ara que dormen estretes elles. Home, que a l'altre llit... Pobret, pobret. Sempre està. A l'altre llit me sortien els peus per baix, a mi no cabia. Ficant-me a tope dalt me sortien els peus sencers per baix. Hauríem de dir que no, però és veritat. Es verdad. És veritat. Va, seguim, que veiem per aquí, que veiem? Què veiem? A veure. Veiem un sofà. Veiem un sofà. Les veiem vistes? Les vistes. Ui, que hi ha com un doble estor. Hi ha un A doble veure, estor. mono, Ai, sí, mireu. xules. Veieu que no és una ciutat tan alta, com Nova York, però ens ha semblat molt... Ah, mireu quina avinguda més bonica. No, és bonic, Sí. Ens ha donat molt bona És bonic, impressió. sí, és xulo, I a és xulo. diferència de l'habitació de Nova York... I, que espera, per que em fico... nosaltres- Espera, que em fico per aquí que es veurà millor. I aquí baix Ta-ta! tenim el sortido Ay, qué mono, mira. de Meravellós. tetera. Això és Que hauria d'haver una... gent. Ho trobem a faltar, a Nova York no ens ho havíem posat. No, llavors aquí hem d'aprofitar i farem les nostres infos i, bueno, també El cafè farem del alguna matí. foto especial de les nostres nits. Era per la mascarilla! No li feu cas, ha begut massa. Ja està. Aigua Molt bé. tot el dia. Bueno, mos Adéu, despedim. adéu. Anem a investigar la City.